Doncs com comentàvem al començament del programa, amb el nostre sumari, avui ens acompanya l'alcaldessa de Cambrils perquè ha estat participant dintre d'un acte organitzat per la plataforma Gent de Lleida que volien conèixer de primera mà com és possible que en uns moments de crisi com els que estem tenint hi hagi alguns ajuntaments que són capaços d'ajustar les seves finances fins al punt de rebaixar els impostos a la ciutadania. I com això és important, nosaltres hem considerat que seria també interessant tenir-la amb nosaltres. Ella ha accedit i estem encantats que hagi estat. Mercè Dalmau, alcaldessa de Cambrils, benvinguda. Hola. Què tal per Lleida? Bé, molt bé. Un bon entorn, eh? Sí. Bé, en primer lloc, abans de situar-nos amb el tema fiscal, perquè, evidentment, ja s'ha comentat abans, Cambrils és una mena de segona residència de molts lleidatans i, per tant, hi ha molta gent que per qüestions de parentela, per qüestions com dèiem, de segona residència, té una estima especial amb aquesta localitat costera. Quants habitants té Cambrils que pot arribar en determinats moments de l'any a pics importants de gent? A Cambrils empadronats hi ha aproximadament 34.000 habitants. Tot i amb això, bé, al juliol i a l'agost podem arribar a puntes d'entre 100 o 150.000 habitants, o gent que passa. I això se sap amb la recollida d'escombraries. I el dia a dia com es gestiona? Aquest dia a dia que té aquests pics, perquè, per exemple, a nivell de Lleida, més o menys la població és estable durant tot l'any, però bé, una diferència de triplicar o quadruplicar la població deu ser important en moments concrets, no? Sí, és important i bé, has de tindre muntada la infraestructura per poder fer-hi front. Llavors, en temes puntuals, es fa un reforç de l'activitat en aquesta època d'estiu. Per exemple, amb el que és tot el tema de la seguretat, en època d'estiu es fan unes contractacions de policies interins que reforcen els nostres policies i que ajuden a que tot funcioni de forma correcta, o amb la neteja s'intenta ajustar en les altres èpoques de l'any i que a l'estiu hi hagi una freqüència més intensa. S'intenta amb els recursos que tenim, perquè totes les administracions estan en una situació econòmica complicada i la de Cambrils especialment. Però bé, en planificació intentem poder oferir uns serveis de qualitat, tot i que, evidentment, en èpoques, els caps de setmana hi ha algun tema que pot ser més complicat. A nivell de govern de l'Ajuntament, és un govern de coalició, no? Sí. És una mena també de tripartit. Sí, sí, és un tripartit. Diferent al que teníem conegut, però que també ho és. Sí. Nosaltres a l'Ajuntament de Cambrils estem en coalició, som 6 regidors de Convergència i Unió, 4 del Partit Popular i 2 de la Plataforma Independent Cambrilenca, que és un partit independent que hi ha. I quantes persones treballen a l'Ajuntament, amb els diferents àmbits? A persones aproximadament, quan nosaltres vam arribar al govern hi havia unes 454, ara amb els ajustos que s'han fet deuen estar al voltant deuen arribar a 300 i pico, 400, la xifra exacta és aproximada, eh? Això és molt, és poc? Bueno, és l'adequat, és el que toca? A veure, això és com tot, hi ha gent que li pot semblar que és molt, hi ha gent que li pot semblar que és poc, no? El que està clar és que el que et genera tot aquest volum de personal al servei de l'administració és una despesa en personal molt elevada. En el cas de Cambrils són 15,5 milions aproximadament, dels 43 de la globalitat del pressupost de l'Ajuntament. Per tant, nosaltres entenem que és una xifra que no podem fer front amb una xifra tan elevada. Per això el que s'ha dut a terme és la reducció de tots els interinatges que hi havia a l'Ajuntament i ara estem immersos en un expedient de regulació d'ocupació que afecta tota una sèrie de personal laboral que hi ha al nostre Ajuntament. I les principals fonts d'ingressos de l'Ajuntament de Cambrils, com entenc que de la majoria d'ajuntaments, són els impostos i un d'ells és l'IBI. Sí, evidentment els impostos. En les zones de costa, com Cambrils, i que han tingut una gran activitat constructora, hi ha hagut molts anys que hi havia uns ingressos relacionats amb el sector de la construcció molt elevats. Però clar, evidentment aquests ingressos són ingressos extraordinaris,
I el que ha passat al llarg del temps és que aquests ingressos extraordinaris s'han considerat com si ja fossin estables i han passat a finançar despesa corrent, no? I aquí és on hem tingut el problema, o com a mínim l'Ajuntament de Cambrils és el problema que ha tingut, no? Però evidentment la font principal d'ingressos, a part de les aportacions que fa l'Estat a cada ajuntament, és a l'IBI, la part més important. D'això puc arribar a entendre, puc deduir que no tan sols l'Ajuntament de Cambrils, sinó la majoria d'ajuntaments, en aquests moments de prebombolla immobiliària, havien adequat les seves inversions en funció dels ingressos que tenien en aquell moment. Sí. I això quan esclata a tothom i als ajuntaments també. Sí, i això en l'Ajuntament de Cambrils el que ens ha produït és un romanent de tresoreria negatiu de 11 milions d'euros. És a dir, es van gastar 11 milions d'euros més dels que s'ingressaven, no? I una mica per això que et comentava, perquè els ingressos eren extraordinaris i llavors va haver un punt, o sigui, s'aprovaven uns pressupostos on hi havia aprovats una sèrie d'ingressos que feien front a les despeses. Les despeses, quan s'acabava l'any, eren reals, però els ingressos no. Per tant, això et genera un problema, que és el problema que ara estem intentant donar-li solució. Uns zeros que ve a ser una de les mesures que també han tingut que aplicar empreses i que en aquest cas a l'administració també li ha arribat al moment malgrat que sigui una mesura dura aquesta, no? Sí, a veure, nosaltres el que vam intentar és dues coses. Una, afectar al mínim a la població de Cambrils amb el tema d'augment d'impostos, tot i que el primer any que vam arribar a l'IBI el vam augmentar un 20%, no? Que després ens vam trobar amb que l'Estat va aplicar un augment d'un 10%, el que va fer que els cambrilencs paguessin un 30% més d'IBI, i aquest el compromís que vam adoptar és que l'any següent reduiríem aquest 10%, que és el que hem fet i és avui que ja s'ha pagat l'IBI, tothom al seu rebut ha vist que hi havia una disminució d'un 10%. No? Per un costat això. Per un altre costat el que es va fer és reduir també la despesa, o sigui, tota aquella despesa que no era necessària o que es podia ajustar, o hem fet tota una sèrie d'ajustos sobre el pressupost. I clar, i al final ja ens ha quedat ajustar el personal, no? Perquè l'administració, com tu bé deies, és administració, però en el fons té els mateixos problemes que pot tenir una empresa. Avui sortia una notícia a la premsa de Lleida que l'Ajuntament, per aquesta qüestió econòmica, s'ha vist obligada a treure de cara al proper curs la subvenció que donava per les beques menjador de les llars d'infants. Per tant, aquest és un servei que fins ara donava i no podrà donar. En alguns casos d'aquestos, l'administració local també queda enganxada perquè no rep els recursos pendents de la Generalitat de Catalunya, entre altres administracions. Suposo que si això ho estem parlant de Lleida, aquest exemple hi pot sonar també a nivell de Cambrils. S'han tingut que fer algun tipus de retallades amb aquest aspecte vinculades a llars d'infants, vinculades a serveis que fins ara estaven cofinançats per la Generalitat i que per manca de diners s'han tingut que desfer? Sí, com a tots els ajuntaments. A veure, nosaltres el que vam intentar amb això és afectar el mínim possible. Llavors, amb molts temes, per exemple, de benestar social, que s'oferien serveis que no eren obligatoris, sinó que eren complementaris i que estaven molt ben considerats per la població, com serveis que s'ofereix a la gent gran, el que vam aplicar nosaltres és un copagament. Un copagament per fer partícip i per involucrar també la persona que rep el servei. D'aquesta manera hem pogut mantenir tota una sèrie de serveis que si no difícilment haguéssim pogut mantenir, però n'hi ha d'altres, com per exemple a Cambrils el que són les beques també menjador, hi ha una part que ve del Consell Comarcal i una altra part que es complementava des de l'Ajuntament i ara únicament ve des del Consell Comarcal, que les beques se segueixen donant, però que l'aportació municipal que s'hi posava ara no s'hi pot aportar. Però hem intentat que en temes de benestar social i d'ensenyament siguin els mínims afectats. Un cop fets aquests ajustos vinculats als serveis a les persones o vinculats també a la plantilla del propi Ajuntament,
se pot arribar a un punt mort d'aquestos amb els que de cara a l'any que ve o al proper exercici es puguin continuar rebaixant aquests impostos, aquests gravaments sobre la ciutadania, o això encara és complicat? A veure, el compromís que nosaltres vam adoptar és d'un augment inicial de l'IBI un 20%, sí. Parlem d'IBI, que es va convertir en un 30%, que és el més gran, i després la resta d'anys congelació. Sí. El que ens agradaria, però això depèn de com evolucioni l'economia municipal, és que a final de legislatura puguem equilibrar el mateix augment que ha tingut l'IPC. Que una mica és la filosofia que vam adoptar per justificar aquest 20%. No? Vam calcular si en 4 anys calculem la pujada i apliquem-la al començament. Aquesta és la nostra intenció. Ara bé, jo no vull prometre res perquè crec que és important també la credibilitat de totes aquelles promeses que tu puguis fer que després siguin realitats. Per tant, en funció de com evolucioni l'economia municipal, mirarem si es pot ajustar. Atansem-nos a l'estiu, que ja el tenim a sobre. Sí. Principals mals de caps que genera un estiu en una ciutat com Cambrils. Jo li apunto un, a veure si aquest és un d'ells, el trànsit. Sí, el trànsit. El que passa que a Cambrils tampoc no tenim excessius problemes de trànsit. Tenim ara suficientment dotat amb pàrquings soterrats i ens pot crear el problema potser el cap de setmana, el dissabte i el diumenge. I a més, com et deia abans, la policia local és un dels serveis que es veu reforçat a l'estiu, perquè evidentment tindrà molts més habitants o molts més visitants dels que normalment tenim, et provoquen problemes relacionats amb el trànsit, amb la seguretat, amb tot aquest tipus de coses. L'alcaldessa apuntava fa un moment el fet de que Cambrils en aquests moments només té una discoteca. Sí. Vull dir que fins i tot sembla estrany vinculat a la quantitat d'equipaments d'aquestes característiques que hi ha a pobles del voltant. Se vol continuar apostant des de Cambrils per aquest tipus de turisme familiar, entenc, no? Sí. Un turisme tranquil. Sí. A més, tenim la certificació de turisme familiar i és una feina que s'ha fet al llarg de molts anys. Llavors, Cambrils, tots els nostres visitants ja venen perquè és una zona molt més tranquil·la, amb altres al·licients, com pot ser la gastronomia, que evidentment també tenim llocs d'esbarjo, però per exemple, de discoteca n'hi ha una que és la Black i que és la que hi ha tota la vida i que no se n'ha posat cap més. I perquè volem treballar i seguir donant qualitat amb tot el que és el turisme familiar i també amb el turisme esportiu, que hem tingut ara recentment l'etiqueta de turisme esportiu, en les especialitats de futbol, d'atletisme, de ciclisme i, com no podia ser d'altra manera, de vela. Que disposem d'unes instal·lacions del Club Nàutic i un marc incomparable per la pràctica. Llavors, tots els esforços que estem apostant des de l'administració és per donar elements de qualitat a la nostra població, com pot ser això que et deia, el gastronòmic, el turisme familiar, el turisme esportiu, els aspectes culturals, que els visitants quan venen trobin alguna cosa més, que ja és molt important, que 8 quilòmetres de platja que tenim. Bé, i també han tingut fins ara uns veïns molt tranquils amb el tema de turisme familiar, que era PortAventura, molt a propet. Sí, és un complement. I ara per alguns tindran uns veïns que per alguns pot ser vinculat a l'oci, uns altres poden dir que seran vinculats a la ludopatia, que és el tema del BCN World, que està a punt d'implantar-se allí. Com es veu des de Cambrils aquest tipus d'infraestructures properes? Mira, jo, des de Cambrils el veiem molt bé. PortAventura va tindre un efecte molt positiu en tot el que és l'ocupació hotelera de Cambrils també, perquè encara que estigui al terme municipal entre Vila-seca i Salou, en 8 minuts arribes a PortAventura. Llavors, aquesta experiència positiva del fet de la implantació de PortAventura, evidentment serà repetida en Barcelona World. I no únicament en el fet dels visitants que et puguin vindre, sinó, evidentment, amb la creació de llocs de treball. Perquè el que està clar és que quan comencin les obres de Barcelona World
doncs, evidentment, la gent de la zona es veurà doncs, afectada, no? Vull dir, segurament el nínxol de mercat de treball serà el més proper i evidentment, quan estigui construït, no? Vull dir, de la mateixa manera que Port Aventura ha sigut beneficiós per la zona, jo crec que Barcelona World també ho serà, no? I perquè també s'ha de veure el territori com més enllà del campanar de cadascú, no? Vull dir, no tant com cadascú la seva capelleta, no? La de Cambrils, la de Salou, la de la Pineda, sinó treballar de forma molt més conjunta. I a nivell de territori tenim una aliança, ne diem una aliança, fa molts anys que es treballa de forma conjunta en molts aspectes de turisme. I es fa a Cambrils, Salou, la Pineda i Reus, que s'hi va afegir, no? I llavors és unir esforços per tema turístic, perquè vull dir, jo crec que és la millor manera de funcionar. Si Cambrils només ens mirem el nostre melic i Salou només se mira el seu melic, no? Doncs no anem bé perquè som un territori conjunt. Per acabar, un tema immobiliari. Sí. Quants apartaments, no sé si això és una dada que tingui l'Ajuntament, però calcule que hi ha en aquests moments buits a la zona de Cambrils? Ho dic perquè, ja que, com dèiem, és la segona platja de Lleida, si algú que ens escolta vulgui estar interessat, doncs indicaran. Potser ara estan bé de preu, anem a posar el nas a Cambrils a veure si podem tenir aquest apartament. Sí, bueno, n'hi ha, eh? N'hi ha segur? N'hi ha segur. La dada exacta ara no te la sé dir, però d'apartaments, doncs clar, n'hi ha. Ara bé, tampoc, tu si passeges per Cambrils no veus allò, una zona concreta que estigui desèrtica, no? Que dius, ostres, aquí no hi ha ni una persona que hi visqui. No, és Cambrils és dels pocs municipis que encara anem creixent en nombre d'empadronats, no? Parlo d'empadronats. Per tant, és una població atractiva i que la gent, quan ha de buscar un lloc per viure, segueix apostant per nosaltres, no? Tot això fa que, evidentment, al mercat doncs, hi ha pisos que estan buits, però van fent, i a més amb la injecció del turisme rus i de les exrepúbliques soviètiques i rus i ucraïnès, que aquest també està comprant, Aquest també està comprant la seva segona residència i està apostant pel nostre territori. Doncs Mercè Dalmau, alcaldessa de Cambrils, gràcies per haver-nos acompanyat amb aquest temps de Canal Català a la Mañana. Enhorabona per aquesta rebaixada d'impostos, que això suposo que a qualsevol li és de bon grat d'escoltar i de rebre, i que l'estiu sigui lleu. Sí, que sigui lleu, perquè ara comença la temporada alta, no, suposo? Sí, i esperem que vingui molta gent, que els nostres establiments estaran encantats de rebre'ls. Moltes gràcies.